Apunta un fill durant tot el mes de juliol a un casal d'estiu de la Garriga costa 280 euros. Això, comptant horari de matí i tarda, sense incloure el dinar. Els casals d'estiu són necessaris per moltes famílies i per això l'Ajuntament ha decidit aplicar la tarifació social per fer descomptes a les famílies amb menys renda econòmica. No hi ha el mateix descompte en tots els casos, sinó que, depenent dels papers que presentin, de la documentació que presentin, se'ls farà un descompte o un altre. Aquests són els llindars. D'aquesta manera, el consistori vol que els diners no siguin un motiu d'exclusió social quan els pares volen apuntar els fills als casals, ja siguin d'estiu o de Nadal. Tradicionalment som un poble que hem apostat perquè les famílies del nostre municipi puguin accedir a les escoles municipals i que els diners no siguin un motiu d'exclusió de l'accessibilitat a aquestes escoles. Aleshores, ens havíem plantejat que com un tancament de cercle, els casals de lleure, tant d'estiu com de Nadal, també tenien que tenir aquestes ajudes. A la Garriga existeix una comissió de tarifació social en presència de l'oposició per tractar aquests descomptes aplicables en funció de la renda.